I nosaltres diem que sí, que hi ha altres maneres de resoldre la crisi, que hi ha altres maneres de resoldre la situació que en aquests moments estem patint tots plegats. Per exemple, una fiscalitat més justa, més equitativa, i la lluita radical contra el frau fiscal. Per exemple, amb aquesta fiscalitat, la creació d'ocupació des de la mateixa administració pública per dinamitzar l'economia. Per exemple, el camí clar cap a un canvi de model productiu que tingui com a divisa l'ecologia i la sostenibilitat per damunt de la productivitat sense límits. La lluita contra la crisi passa per crear ocupació en economia verda i en serveis a les persones. Tindrem propostes concretes. Tindrem propostes concretes. La crisi no és un problema del dèficit, sinó d'estimular el consum. I a més, el dèficit es combat de tres maneres: més ingressos, per tant, fiscalitat més justa, racionalització de la despesa, però atenció, racionalització no vol dir retallar drets socials, i creació de llocs de treball. El que està fent el govern, per exemple, a les comarques gironines no té nom. El que està fent és una veritable descapitalització social. Les retallades en salut són una brutalitat. Penseu què passa al Ripollès, per exemple. O aquell helicòpter que l'altre dia va haver d'anar a buscar una persona perquè faltava una ambulància. Això és estalvi? No, senyors, això és una descapitalització social. Això no és racionalitzar la despesa. A més, s'està afegint a sobre dels municipis, i jo que ho veig com a regidor, tot allò que no tenen capacitat de resoldre, sense que hi hagi una nova llei de finançament local que doni finançament a les corporacions locals. A més, no existeix cap política ambiental. Què han fet? Eliminar els controls de moltes activitats contaminants, per exemple, o desregular la planificació del territori. Nosaltres, ja ho he dit, però ho repeteixo, volem ser la veu d'aquells que el govern de Convergència i Unió no escolta.